Bé, bon dia, moltes gràcies un altre cop als mitjans de comunicació per assistir a les convocatòries de premsa de l'Ajuntament de Vinaròs. Ens tornem a emplaçar en un lloc diferent al que normalment estem acostumbrats. Avui estem al restaurant Rafaelo Cristalero. Podeu veure que ens acompanya el seu, podríem dir, alma mater del restaurant. I un dels restaurants que participa en el que són aquestes dotzenes jornades de la cuina del Rancho Mariner, que es portaran a terme des del 16 de setembre al 2 d'octubre. Recordar-vos que en aquesta edició són quatre restaurants que participaran, a part de Rafaelo Cristalero, també participaran el restaurant Bergantín, Casalina i Nou Parada. Aquí podeu veure doncs, a sobre de la taula una mica una degustació visual també del que són els productes que els veïns de Vinaròs i visitants podran tastar i gaudir durant aquestes jornades. Recordar també que els menús que tenim doncs, preparats per part dels diferents restaurants varien entre 3 i 4 entrants, depenent de l'establiment. Tenen tots en comú, per exemple, eixa bicicleta i aperitiu, que és el, podríem dir, el vermut típic d'aquí de la zona i de Vinaròs. Tenen ara a escollir eixa arròs a banda de suquet, o per exemple arròs del suquet. També podran escollir o finar, per exemple, una fideu a banda, uns fideus a banda, a part del que són doncs, el propi suquet, una llipebre, per exemple, peixet fregit, polpen alioli, també tenim amanida de ventresca, musclos amb pebre i llima, tenim, per exemple, també gambes roges a la sal, depenent del restaurant, doncs cadascú oferirà els seus productes. També està inclòs dintre d'este menú el postre, així com l'aigua, i el celler estaria a banda. Estem parlant de que tots els restaurants han acordat un menú igual de 28 euros i va inclòs. Per la meva part, doncs, poc més a afegir, com s'ha dit, intentem fer les rodes de premsa de caire gastronòmic sempre. Anem fent una mica de torner pels diferents restaurants i establiments de Vinaròs. Sabeu que, depenent de la situació, anem canviant. Fins ara no havíem vingut aquí a Rafaelo Cristalero i pensàvem doncs, que era una ocasió especial doncs, també per vindre. I a part de promocionar les jornades, aprofitem per anar promocionant també els diferents establiments que tenim a Vinaròs, aprofitant les jornades o les diferents iniciatives gastronòmiques. Jo abans de passar-li la paraula a Rafael, si vol fer algun apunt, animar, com sempre, la ciutadania de Vinaròs, els visitants sud de Catalunya, sobretot aquí de la gent de la comarca de la província, que durant els propers dies ens acompanyi en aquesta iniciativa. Recordar també que se pot participar en un sorteig de dos dinars o sopars per a dues persones en dos restaurants participants en les jornades, per a totes aquelles persones que disfruten també d'aquestes jornades del Rancho Mariner. Però no per res més, moltíssimes gràcies per la vostra assistència. Si Rafael vol afegir alguna qüestió. Bueno, pràcticament ja ho has dit tot tu. Però bueno, animar, com ha dit, a tota la gent que pugui degustar aquests menús, que és una altra classe de peix, que és peix de roca, per fer això, que és peix dur. I bueno, hi ha gent que no està acostumbrada a menjar peix. La gent sàpiga que hi ha peix d'altres maneres. Hi ha lenguados, és una altra classe de peix, que això no ho pots utilitzar, qui té que ser peix de roca. Entonces, pues, que sàpiga la gent que hi ha diverses classes de peix per guisar-les d'una manera o d'una altra. Simplement això, animar-los a tots i que vinguin a degustar-lo, que és un bon menjar. Complementant a Rafael, també agrair, com sempre, a l'entitat Vinaròs Gastronòmic, de la qual doncs, Rafaelo Cristalero també forma part, per animar-se a participar, per seguir participant de les jornades. Sabem que són temps complicats, han hagut pujada de preus, hi ha molts restaurants doncs, que alguns tanquen per vacances, altres doncs, han declinat poder participar per qüestions doncs, propis de cada establiment. Per això, doncs, aprofitar per part de l'Ajuntament de Vinaròs i també doncs, en representació de Vinaròs Gastronòmic l'impuls i les ganes que s'ha donat a l'hora de participar. I recordar que les properes jornades que tindrem seran aquestes jornades de cuina vegana i vegetariana, que són unes primeres jornades, és una innovació d'aquest calendari gastronòmic, que justament ahir feia una reunió de valoració i també de posada en comú dels diferents aspectes. De fet, els propis restaurants comptaran una formació que l'Ajuntament de Vinaròs es posa a la seva disposició per a aquells doncs, que doncs, puguen tindre més coneixements al respecte, efectivament, i doncs emplaçar-vos a la propera convocatòria que pràcticament en un mes o més i poc tindrem per a presentar aquestes jornades de la cuina vegana i de cuina vegetariana, que insistim, és una novetat dintre del calendari gastronòmic de turisme Vinaròs i també una novetat respecte a les jornades gastronòmiques que s'organitzen a la comarca i arreu del territori. Si teniu alguna qüestió o alguna pregunta. Sí, d'una banda, per tant, un calendari gastronòmic de setembre-octubre. I si Vinaròs de tapa en tapa, també presentem el Rancho Mariner, comencen pràcticament el mateix dia, acaben en dies diferents. Tindrem aquestes jornades, com bé deia, de la cuina vegetariana o vegana i acabarem el calendari gastronòmic en aquestes jornades de la cuina de l'arròs. De fet, en la reunió que vam tindre ahir mateix en Vinaròs Gastronòmic,
s'ha plantejat inclús per part d'ells poder fer una sèrie d'innovacions en el calendari gastronòmic de cada any vinent. De fet, per part de Turisme Vinaròs estem oberts a que la pròpia entitat, en ganes de ser el motor participatiu de les jornades, pugui ells d'alguna manera innovar i proposar noves jornades, canviar dates, canviar dades, deixar descansar algunes jornades. Sabem que algunes jornades porten molt de temps en el calendari, potser necessiten doncs, un temps de reflexió, i segurament hi ha altres propostes que per part de Turisme Vinaròs doncs, estem disposats a valorar positivament i poder inclús anunciar de cada any vinent com una de les novetats, entre altres, que puguen evitar el calendari gastronòmic. La veritat és que sí, este mes de setembre és un mes carregat d'activitats. Segur que hem tingut aquest mercat mariner o aquest mercat pirata per intentar allargar la temporada estival. El mes de setembre sempre és un mes raro, la gent comença el curs escolar, les famílies a vegades estan per altres circumstàncies, però aquesta iniciativa, la que hem comentat del mercat mariner, per exemple, s'ha trobat de bandes en la pròpia exposició, el que intentem és una mica dinamitzar l'activitat gastronòmica, cultural i social i sobretot econòmica de la ciutat de Vinaròs. Efectivament, res millor que tindre la plaça Bous de Teló de Fons, que serà l'escenari principal d'una trobada de bandes que, insistim, des de l'any 95, ja són molts anys, no se celebrava a Vinaròs. Jo crec que millor pla que vindre a Vinaròs, disfrutar de les jornades gastronòmiques del Rancho Mariner o de la tapa i després disfrutar d'aquesta trobada de bandes, jo crec que és un pla excel·lent per a les persones que es vulguin visitar i inclús per als vinarossencs que viuen a la nostra ciutat.